Bona nit i gràcies per estar mirant el programa. Avui tenim, com sempre, dues parts. Si em veuen a mi, saben que la primera era de música. La segona, avui serà una interessant entrevista amb Joan Ventura, que acaba de publicar un llibre, si no ho dic malament, és el tren del correu 1104, el darrer viatge de Quico Sabater. Entrevista la Fran Jordi Xena, molt interessant. Nosaltres també comencem amb un plantejament prou combatiu. Tenim avui entre nosaltres una persona que està ficat en potser el darrer moviment musical netament combatiu que ha sortit a les darreries del segle XX. Estem parlant d'una persona que fa això que a molts ens sona estrany, que és rap o hip-hop, o parlem amb ell perquè ens faci distincions d'una cosa o altra. Avui tenim en Sergi Metro Pau. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a tu per convidar-me. I per venir-nos a il·luminar una mica o parlar una mica d'aquestes coses que a nosaltres ens sona tot com molt estrany, que és el rap, el hip-hop, tots aquests moviments musicals, no sé si dir-ne contraculturals o culturals, perquè també és bé, una... Bé, aquí m'has agradat més. Perquè... I que alter culturals. També es podria dir-ho així, no? Molt bé, i que són importants als Estats Units i que han arribat doncs, fins a casa nostra i que ja estan totalment adaptats o introduïts a les nostres comarques. Ens ha costat. Ha costat. Ens ha costat pràcticament. Doncs mira, això sí que és una de les poques coses que puc ostentar. Jo ho he vist des del moment zero, concretament l'any 83-84. Ens ha costat pràcticament 25, quasi 30 anys. I va ser, doncs, era en aquell moment en què només teníem una televisió, pràcticament dues, i el famós UHF, recordes? Ja et parlo fa molts anys. Sí, home. Era l'hora de sopar i va sortir un periodista a les notícies de la televisió estatal i va dir allò de... En Estados Unidos hay un baile que hace furor... donde los chicos dan vueltas con la cabeza y mueven las manos, no sé qué, en movimientos robóticos, le llaman breakdance. I tots els que teníem 13 anys en aquell moment ens vam quedar així. I l'endemà només es parlava d'això al carrer, tu ho sabràs perfectament. I d'aquell moment, així com uns ho van agafar com una ola, no? com el del hula hoop, no els vam agafar com un sistema de vida, una cultura i ja quasi et diré com una religió. I llavors van arribar les primeres pel·lícules, Electric Boogaloo. Van arribar enganxadíssimes a l'estiu del 83-84. Que va ser les primeres que començaves a veure coses de veritat a gran pantalla. Clar, i nosaltres sortíem de veure la pel·lícula, després en fotien una d'en Charles Bronson per dir alguna cosa. O d'en Chuck Norris. Sortíem, assajàvem els quatre passos i li dèiem a la senyoreta si ens deixava tornar a entrar a la segona sessió. Ens tornàvem a memoritzar la pel·lícula, tornàvem a sortir una hora i mitja més mentre feia la d'en Chuck Norris i torna. I si es veiem les pel·lícules 7 i 8 vegades en un cap de setmana. Jo me'n recordo que quan la festa de final de curs de 8è de bàsica nostra, que això ja parlo en prehistòria, amunt, hi va haver-hi un grup... T'atreveixes a dir la teva edat? Sí, jo en tinc 36 i a més estrenats del mes de gener. És un jove aquest nano, jo en tinc 39, a punt de fer 40. Doncs jo me'n recordo que en el 8è de bàsica del Baldí de Reixac hi va haver-hi un grup que va ballar break. A quin any això? Doncs pues mira, devia ser, jo vaig plegar a l'institut el 92, tirem enrere 88, 87, 88. 87, 88, i uau. I hi va haver-hi un grup que va fer alguna cosa de break a la festa de final de curs. No, perfectament. Jo recordo la primera conversa sobre breakdance. Recordem que el breakdance és això, quina cabra m'està veient ara. Aquesta és allò de, us recordeu que s'agafaven i fotien aquelles coses així i es tiraven a terra i catapum, catapum. Doncs la primera conversa que vaig sentir sobre breakdance era al carrer Nou de Girona i era l'any 86 i era uns de Girona que estaven al carrer Nou on hi havia la botiga aquesta del cocodril, com es diu? La Cos. I passaven per allà uns i anaven dient mira, com els de Banyoles, i feia una miqueta el pallasso, com dient els de Banyoles no en saben tant com els de Girona. Va ser la primera conversa que vaig sentir sobre hip-hop. Vaig quedar totalment al·lucinat. I rai, a partir d'aquí, doncs imagina't, ja és història tot això. Com es fa el pas de Nova York, que diguem des de la ciutat mare, no? Sí. Podríem dir més o menys, si tinguéssim que posar-li un punt de partida. La Meca, nosaltres en diguem. Va, doncs, la Meca, ja, quasi. Doncs com s'arriba de la Meca a Girona? Bé, de la Meca a Girona, ho has dit tu abans, primer de tot a través del cel·luloide, no? Les pel·lícules, no?
Electric Boogaloo, el Beat Street, totes aquestes pel·lícules dels anys 80. Clar, arriba certament manipulat, no? Perquè agafa el més espectacular, el més colorista, les gorres, el tal, i aquells grafitis, no? Aquelles parets pintades, etc. Clar, el que vaig haver de fer jo, a veure, sense ostentar, estàs parlant amb un pioner, eh? Vull dir que cuidadín. Jo ho he vist, eh? No, sí, pioner nomenat rapper o MC de l'any per als de Lo que yo te diga. Millor rapper del 2009. Millor rapper del 2009, van quan a lletres. Es diu rapper? Es diu MC? MC, mestre de cerimònia, sí, rapero, rapper, sí. No, deia això, seria pecada falsa modèstia, és veritat que sóc un pioner, però només perquè me vaig apassionar tant que, bueno, pues tinc la gran sort de que la meva mare, que en el seu moment em va ajudar, pues jo li vaig demanar, sisplau, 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 de la manera que sigui, necessito conèixer aquesta cultura. L'any 89, jo tenia 18 anys, vaig anar a Nova York, i la meva mare, jo estava estudiant, lògicament, i ella va treballar com una boja per pagar-me un viatge a Nova York durant un mes, i vaig tornar d'allà amb tota la informació que jo tenia a nivell, clar, de revistes i coses, no? Però allà ja se'm va quadrar tota la informació que necessitava. Vaig venir amb discos, vaig venir amb fotos de grafitis, vaig tocar grafitis, jo no els havia vist, els vaig tocar, els vaig aconseguir. Taki? Sí, no, taquis ja no em quedaven. Taki 186, no? Que era... Taki 181. Era, si no tinc mal entès, era... El primer era repartidor, no? Sí, era repartidor, era un repartidor de correu a Nova York, i esclar, allà on anava feia la seva firma, i això es va popularitzar, això als anys 70, 71, 72, i es va popularitzar fins a... Bueno, avui en dia és una llegenda. Sí. Doncs, i vaig portar tot això a Girona, això em va permetre, doncs, una miqueta connectar-me amb la gent de Barcelona, a través de la gent de Barcelona ens vam connectar amb els de Madrid, érem una gran família, tot funcionava a base de cintes de caset, on gravàvem les nostres rimes, les enviàvem a cintes de caset, ens escrivíem les cartes, no? Ficàvem les fotos dels grafitis que fèiem, ells ens enviaven les seves i fèiem créixer la cultura d'aquesta manera. Avui en dia, evidentment, ja això és tecnologia retro. Sí, d'això, a lligar un colom i dir-li porta-li, i ja ho passes. I tothom em diu, hosti, no tens Facebook, no tens Twitter, tal? I jo em dic, jo crec que me n'he cansat tant d'escriure cartes i d'enviar fotos al llarg de la meva vida. A mi em coneixien a Correus, de Girona, que tu pots imaginar de quina manera, que al final ja dius, bueno, mira, és igual, jo no em quedo a casa i faig el que haig de fer. Jo considero que sóc un motor, és a dir, el hip-hop és una cultura que ha de tirar dels motors, no? Jo em considero un motor, jo no estaré en un Facebook, jo estaré a casa escrivint rimes o pensant, no? Pensant. En tot cas hi haurà algú que em posarà en un Facebook, si ho considera interessant, sí, no? Sí, segurament, tens raó. Escolteu, passar d'un idioma com l'anglès, que fonèticament està molt currat i que té un ritme, una mètrica molt, molt potent, per relacionada amb la música en general, perquè ja des dels que feien escat als anys 20 ja van descobrir tota aquesta fonètica superràpida que després s'ha adaptat. Treballar en castellà o en català ha costat, això?